Tinc amb mi mateix, aquí a la taula, a Miquel Ventura, com a director de la Fundació Mar, i juntament també a voluntaris, Evelyn i Albert, sent l'Evelyn la coordinadora del grup de voluntaris. Dono la paraula a en Miquel Ventura, que iniciarà la presentació d'aquest projecte. Gràcies, bon dia a tothom. Bé, anem a fer una mica una valoració del que ha estat els últims 365 dies en el marc del projecte Silva, que, com ja sabeu, és una xarxa de voluntaris que treballa des de la societat civil i des de l'acció local per aconseguir el que fa molts anys Nacions Unides està demanant, que és la conservació basada en la comunitat. Explicarem una mica per sobre què és el projecte Silva, justificarem el per què l'estem desenvolupant, plantejarem una sèrie de visions de futur, d'accions que tenim clar que s'han d'assolir. Després presentarem els resultats de cada una de les estacions que estan en el marc de la xarxa i després seguirem els agraïments pertinents. La xarxa Silva és, com he dit abans, una xarxa social. Si teniu clar que és una xarxa social per internet, tipus Facebook, tipus MySpace o tipus Twitter, en aquest cas aquesta xarxa social treballa amb l'observació de l'entorn litoral marí, que és el que està passant a nivell local, i això ho fa tota una sèrie de voluntaris que a través de la Fundació Mar hem anat seleccionant i que estan motivats, principalment estan motivats. Jo crec que és un dels èxits que podem dir del projecte Silva, que és una eina de participació social en la qual la gent que participa està motivada per aprendre, per arribar a un cert coneixement, per interpretar realment què està passant amb l'entorn litoral marí, que és l'entorn que vivim normalment el 70% de la població del planeta, i busquem també, evidentment, el suport de les administracions públiques a nivell local, les empreses i totes aquelles entitats públiques i privades que d'alguna manera interactuen de forma directa o indirecta amb aquest entorn que té tant valor per nosaltres i que pràcticament desconeixem. La Fundació Mar l'únic paper que té és com ha estat el disseny d'aquest projecte, que és un projecte que, com dic, està en una fase molt inicial. Després veurem fins on volem arribar en els pròxims 3 anys, que penso que és una fita que aconseguirem per la resposta, positiva resposta que hem tingut de la societat que està participant en això. La Fundació Mar és això, aporta recursos, aporta formació, aporta visibilitat i organització general de la xarxa Silva. Però el paper fonamental, el paper principal, el desenvolupa la gent dels municipis, la gent del carrer, els voluntaris. I també les empreses que de forma voluntària, de forma desinteressada, ens aporten els seus recursos i la seva infraestructura i la seva experiència. Per tant, estem parlant d'un projecte de sinergia absoluta. Penso que és bastant clar. Silmar també, com a xarxa, està a internet i podeu obtenir tota la informació a través de la pàgina web del projecte, silmar.org, i des d'aquí, en principi, ens connectem amb el món. Ens connectem amb els voluntaris que, a través de diverses fonts d'informació, coneixen el projecte, es connecten amb nosaltres, interactuem amb ells, els seleccionem, els motivem i finalment els seleccionem com a responsables d'estació. La part més tècnica li deixo per l'Evelyn i jo em dedicaré una mica més a parlar de conceptes més generals, del per què realment la Fundació Mar està apostant per un projecte com aquest. I he posat molts aspectes o moltes causes que poden justificar la creació d'un projecte d'aquesta índole. Però jo em centraré en 3 principalment, que crec que són suficients. Una d'elles és que el 68% de la biodiversitat del planeta està en zones humanitzades. Per tant, és impossible protegir tots aquests indrets davant de la pressió humana. No ho dic jo, sinó que ho diu la IUCN, l'organització més important del món en conservació, també ho diu Nacions Unides i altres entitats de renom internacional, que és millor ensenyar a
conservar el patrimoni perquè segueixi sent productiu a nivell de beneficis ambientals i sa a la gent que viu en ell, en el cas nosaltres. I evidentment també és molt més barat conservar que recuperar. I moltes vegades aquesta recuperació és irreversible. Ha passat amb el tema de la pesca, en aquests moments hi ha 17 caladers a nivell mundial que estan en regressió i pràcticament la possibilitat de recuperació és molt nul·la. Després tenim un altre element clau, que és que l'administració pública és incapaç d'assolir aquesta capacitat de gestió que requereix la protecció de tot aquest entorn. Per un tema fonamental, primer d'estructura, de cost, de complexitat. És molt millor la conservació basada en la comunitat a nivell local que actuant en xarxa planteja accions organitzades, accions ordenades i amb molta eficiència. Com he dit abans, la protecció del territori litoral, la protecció del meritori, com diuen els sud-americans, una bona paraula, en la qual els ens locals i les organitzacions hi donen suport. I després un altre factor clau és que menys de l'1% de les inversions que es dediquen a conservació van a parar a nivell mundial. Això és un estudi fet per la Fundació Oceana des dels Estats Units i realment estem en una situació desfavorable. Un dels indicadors que hem fet servir aquest any per valorar la puntuació de les estacions, que no només s'ha basat en la qualitat biològica de les espècies indicadores o dels ecosistemes, sinó que s'ha utilitzat també informació de la voluntat política local, de l'acció dels voluntaris, de les empreses. O sigui, hem fet una espècie d'anàlisi de la voluntat social local per poder donar una puntuació. Un altre element clau és aquest, la sensibilització, l'educació, la formació de la societat mitjançant eines com el CIRMA, en el qual la gent desperta el coneixement, desperta la formació, els valors per la conservació. Penso que el projecte Maria Eix està molt ben dissenyat perquè engloba totes aquestes coses. I després també dels estudis que hem anat fent en paral·lel des de la Fundació Mar, el projecte Maria Gens, que ha analitzat tot l'estat de la costa catalana, des del Cap de Creus fins a les Cares d'Alcanar, i hem valorat que la societat civil necessita eines de participació, és una demanda social, volem participar, volem col·laborar. I en aquest sentit, el Maria Eix, com a projecte, el NUMA, el Programa de Nacions Unides pel Medi Ambient a nivell mundial o la IUCN, com he dit abans, són entitats que demanen eines de participació social perquè es pugui fer una conservació basada en la comunitat. Doncs un altre factor, les noves tecnologies ens permeten arribar a molta gent i per tant el CIRMA a l'internet és essencial. Des de casa pots col·laborar i no només pots explicar les teves experiències personals o professionals, sinó que pots treballar amb la conservació del mar, aprendre, posar-ho tot a la xarxa perquè els altres col·laboradors, els altres voluntaris sàpiguen el que estàs fent en cada moment i poder col·laborar amb aquest repte que tenim tots, que és la conservació del nostre entorn. Evidentment, el CIRMA vol ser una xarxa no com el Facebook, evidentment, que està ja als 700 milions d'usuaris, però anem en aquesta direcció. La interrelació entre el CIRMA i el Facebook és real i anirem millorant en el procés. Després també el tema de la ciència a l'abast de la gent. Hem viscut els últims... històricament, la ciència sempre va en una direcció i la societat en una altra. Per tant, des de la Fundació Mar, des del projecte CIRMA, intentem aproximar d'una forma coherent, pedagògica, transparent, el que és la ciència, que no és res estrany, sinó és un aprenentatge. És com aquell que no ha fet mai cuina i agafa una recepta i fa una paella i surt bé, doncs això és el mateix, exactament el mateix. Els protocols que fem servir en tot el projecte CIRMA han estat contrastats, són protocols avalats per els centres d'investigació i en aquest camí vull dir que els resultats del CIRMA tenim la voluntat que en els pròxims 2 anys estiguin certificats per entitats públiques de recerca. En aquests moments els protocols ja ho estan, o sigui, tant el CEPA Blanes com la Universitat de Barcelona han valorat els protocols de treball de tots els voluntaris i els resultats obtinguts i en principi han estat valorats en positiu. Però el que vull dir és que la xarxa CIRMA vol ser un referent sobre l'estat del medi litoral i marí d'una forma permanent en el futur.
I després el fet també de crear sinergia social entre l'empresa local, la societat i l'administració. Penso que en aquest sentit el CISMAR està arribant molt lluny. La setmana passada, divendres, una ciutadana alemanya que viu a Eivissa ens va donar diners per muntar una altra estació a Sant Antoni de Portmany. Ens dona molta il·lusió. L'Ajuntament d'Eivissa apadrina 2 estacions al municipi d'Eivissa. Aquest pròxim mes es firma el conveni. L'Ajuntament de Tarragona té voluntat d'obrir 2 estacions més amb pressupost. Per tant, això permet mantenir l'estructura que tenim, que és molt petita i que requeriria també recursos, per poder donar aquesta eina a la societat d'una forma sòlida, coherent i professional. Com deia abans, quina és la visió de futur? Ser un referent informatiu i educatiu de qualitat sobre l'estat de la primària a escala local i regional. Les valoracions que hem fet fins ara, que teniu aquí els informes, per si voleu còpia, tot està a internet, no hem fet moltes còpies perquè pensem que és un poc sostenible, però tenim a la web tots els informes de cada estació, que d'alguna manera els veureu avui, però d'aquí una setmana estaran actualitzats, ja estaran modificats. La valoració que s'ha fet és de cada municipi. El que és important és veure que la Fundació Mar munta estacions de control submarins i a partir d'aquesta estació de control es treuen les dades, però s'analitza tot el municipi. Després us explicarà què és el que analitzem. Analitzem pressió turística, analitzem emissaris, analitzem moltes coses. Bé, també la visió és aquesta, promoure la participació activa de la ciutadania i de les empreses. Volem que les empreses locals, les empreses que utilitzen aquest entorn marí i litoral, responsabilitzin i retornin alguna d'aquest ús a través de projectes com el CISMAR. I bé, evidentment el CISMAR analitza, valora, diagnostica i proposa mesures correctores. Aquestes mesures correctores, si no es fan amb sinergia amb els ens locals i amb les altres entitats, no arriben enlloc. Per tant, el CISMAR no només és analitzar, sinó també treballar amb aquests agents, convèncer-los i després ho veurem. Com deia també, les xarxes socials i un projecte que té la Fundació que és sobre televisió per internet, com sabeu les televisions en el futur seran totes per internet. És una plataforma ideal, barata i arriba a tothom, pot arribar a tot el món. Per tant, treballarem també la difusió a través d'aquí. I un repte i un objectiu quantificable és el que tenim a mig termini, que és muntar aquestes 50 estacions sostenibles, això vol dir amb pressupost, a l'any 2022 a tot l'estat. En principi ho deixo aquí, passo la paraula a l'Evelyn perquè us expliqui el què i com a cada una de les estacions de la xarxa. Bé, és que us he preparat una mica una presentació així intercalant moltes imatges perquè el que sobretot interessa no només és els resultats, sinó també tota la feina que hi ha al darrere i sobretot valorar tota la infraestructura que formen els voluntaris, aquesta xarxa de participació que gràcies a ells funciona. I us he preparat una mica com funcionem, que des del punt zero, és a dir, com comencen a muntar-se les estacions, per què ho fem, com treballem, i bé, les carpetes aquestes que us hem distribuït teniu uns vídeos, que també els projectaré, espero que els sabia trobar, perquè aneu veient també amb imatges en directe com funcionem, com treballem. Com us ha comentat en Miquel, el projecte és una xarxa de vigilància. En aquests moments tenim concretament 19 estacions de control en funcionament i n'hi ha altres que estan en passos així com intermitjos, previs, i hem començat a treballar amb algunes en aquest 2011 i així que els informes surten a finals de temporada, però n'hi ha moltes que segueixen funcionant i que segueixen generant moltes dades. L'evolució de cadascuna de les estacions també és diferent. Penso que hi ha algunes que baixen molt més sovint i altres que es baixen menys. Les estacions es distribueixen en principi el 2009. Vam crear la fase pilot amb 6 estacions de control a la zona de Girona, el mapa amb aquests símbols on estan distribuïdes, i el 2010 ho vam ampliar a la resta del litoral. Concretament, tot i que no estava projectat, a la zona de la costa de Girona es van crear 2 estacions noves per la pròpia demanda dels voluntaris. Es va crear un equip propi i van obrir una a Palamós i a l'Escala se'n va obrir una segona. Es van crear 3 a Barcelona, tot i que estaven projectades 4, però com us deia, funcionen una miqueta a diferents ritmes en algunes estacions, i a Tarragona se'n van obrir 4 concretament. I a Balears, 2 a Eivissa, com us comentava en Miquel, i una a Formentera, però ja veieu que aquest any la cosa continua en marxa i es segueixen obrint. Això és que en el 2011-2012, tot i que tenim uns objectius d'anar obrint estacions o de consolidar i anem veient a nivell
pressupostos, de com és de sostenible la xarxa, doncs anem sobre la marxa. És a dir, que a vegades surten propostes que evidentment no es poden dir que no. Com funcionem? Bé, us explico una miqueta la tècnica i quins són els passos que anem fent per crear aquesta xarxa des del seu inici fins que s'editen i es creen aquests informes. Nosaltres funcionem per protocols, és a dir, que són uns passos marcats que nosaltres facilitem. D'aquesta manera, la gent que participa amb nosaltres no fa falta que siguin ni biòlegs, ni siguin tècnics, ni simplement que tinguin ganes de preservar el patrimoni natural. No fa falta cap cosa molt específica. D'això ens encarreguem nosaltres, de fer la informació pertinent, d'explicar com treballem, què és el que s'ha de fer. El primer pas que fem per ubicar una estació Silmar és la selecció i el disseny del transecte. El transecte és l'àrea d'estudi. Som conscients que el litoral de Catalunya són molts quilòmetres, però els punts de control són això, punts. Concretament són àrees de 500 metres quadrats. Potser us sona molt, però realment és molt poqueta cosa, és un punt molt concret. El que intentem és que aquests transectes siguin representatius de la biodiversitat que hi ha al municipi. Aquests transectes, com els fem? Són 100 metres de longitud per 5 d'amplada. I on els localitzem? On els ubiquem? Doncs tenim diferents vies. Primer de tot, ha de tenir un interès científic, és a dir, que ens ha de donar informació. No ficarem en una zona que no hi ha absolutament res, perquè és evident que no trobarem res d'informació. Així doncs que han de tenir interès, han de tenir biodiversitat i sobretot han de ser representatives. Què em refereixo a això? Doncs que si en el municipi, en el fons marí, hi ha fons de sorra, hi ha roques, hi ha una pradera de depositori oceànica, hi ha diferents espècies que ens interessen, amb aquests 500 metres quadrats intentem que hi hagi una miqueta de representació de tot, de tal manera que així tenim representació de totes les espècies que viuen al municipi. S'intenta treballar sempre amb les entitats o les associacions locals. Nosaltres, la Fundació Mar està ubicada a Begur, però treballem en molts punts del litoral i el que coneixem sempre és el que està més a prop, tenim més coneixement, hem treballat al llarg de la història de la Fundació, s'hi ha fet més incidències, s'hi tenen més coneixements, per tant el que no pretenem és fer estudis per duplicat. Si hi ha una feina feta i estem en el pas 3, no fa falta tornar a fer l'1 i el 2 i el 3, sinó treballar en sinergia, en col·laboració amb les entitats que ja estan al municipi i començar a partir del 3, és a dir, comencem amb el punt 4. Compartim dades. Per això és molt important que els protocols que fem servir d'estudi siguin exactament iguals que els altres que existeixen, perquè siguin dades comparables i que puguin tenir una continuïtat en el temps. La majoria de les estacions intentem que estiguin dintre de la xarxa Natura 2000. N'hi ha algunes que no ho estan, aquestes noves que s'han obert. Per tant, intentem que tinguin un interès ecològic reconegut a nivell europeu. I per tant, ja que la xarxa Natura 2000 es va crear, si no recordo malament, en 2004, que hi hagi una base de dades i d'informació que garanteixi que aquesta xarxa es mantingui i que s'hi facin mesures de conservació i de preservació de la biodiversitat. Les estacions Silmar, aquí veieu una miqueta amb el material que fem servir, per fer els estudis es requereix un material bastant bàsic, a més és molt casolà, tot ho dissenyem i fem nosaltres, amb tubs de PVC i aquestes coses, les cintes mètriques estan comprades en una ferreteria. Com establim el trànsit? Doncs un cop hem localitzat la ubicació que ens agrada i que creiem que és representativa del municipi i a més també valorem molt que l'equip que se n'ha de fer responsable conegui aquell entorn, així és molt més fàcil, treballem amb algú que ja coneix la zona, fins i tot ells a vegades et proposen, mira, aquí, segons això que m'has explicat, seria molt interessant. Doncs completament votem a favor, no tenim cap problema. El que fem és tirar aquesta cinta mètrica, perquè com us he comentat són 100 metres de longitud, no fa falta que siguin lineals, poden fer algun angle si això garanteix l'incloure una comunitat que és representativa de l'entorn, en aquest cas tenim el Fons d'Oceà, amb aquesta fotografia que tenim a l'esquerra, i a la dreta veieu un dels voluntaris. No sé si sóc jo, podria ser, que estem prenent dades. El primer que fem és això, és localitzar i col·locar aquesta cinta mètrica. En principi, les primeres immersions la col·loquem de principi perquè així tenim més dades concretes. Després, a mesura que vas baixant, te la coneixes tant que ja no la posem, ja ens ho coneixem. En el segon punt, un cop ja hem localitzat el transecte, sabem que té aquesta longitud, que estan incloses les biodiversitats que ens interessen i aquestes comunitats interessants, doncs el que fem és una descripció física de l'entorn. Per què és important fer això? Doncs bé, perquè si tenim un fons de sorra amb una profunditat molt baixa, 5-6 metres, no trobarem les mateixes espècies que trobarem en un fons de roca a 20 metres de profunditat.
Així que les espècies que valorem a vegades no hi són, no perquè hi hagi alguna cosa negativa, sinó potser perquè no és el seu hàbitat. Així que una descripció física d'aquest entorn és bàsica perquè les conclusions siguin coherents. El que fem quan fem aquest transecte és fer una descripció, la batimetria és la profunditat, la cinta mètrica es col·loca justament perquè a cada metre del recorregut mesurem quina és la profunditat a la que ens trobem. La rugositat vol dir quin tipus de substrat tenim. En aquesta fotografia veieu que són blocs de pedra. Aquesta foto està presa a l'estació de Torredembarra, davant de la platja llarga. És entre Creixell, pràcticament, i Torredembarra, allà on tenim l'estació, que es diu la de l'emissari, justament perquè travessa un emissari, que amb el temps ha quedat descobert i es veu perfectament el producte. Doncs bé, aquestes són les roques que es van fer explosionar per fer passar l'emissari per aquest lloc. O sigui, que és una zona de control posterior amb una infraestructura o una obra feta, que és això, desplaçant les roques. La rugositat és això, el tipus de fons, si són de sorra, si són de roca, si és roca mare, si són còdols més petits, és important, perquè ens dirà quina és la biodiversitat que trobarem, és més comú, i les comunitats, és a dir, que si és comunitat de gespa, que seria en aquest cas, és a dir, algues molt baixetes, de zones on hi ha moltíssima corrent, o bé un altre tipus de comunitat seria esponges marines, aquestes parets així de molts colors vius que es veuen, doncs això seria un altre tipus de comunitat. Tot això ens fa una descripció i ens fa una fotografia general d'on estem. Si us sembla bé, us passo un vídeo, així tot això que us he explicat ho veieu una miqueta en moviment, de com treballem. A veure si us heu de buscar. Si no, si hi ha un Ramon, pots veure un moment? Ens poden escoltar. És aquí? És una mica un broma, així us vaig comentant 4 coses mentrestant. Això és, bé, com us comentava, no tenen per què ser biòlegs ni tenir informació, per tant, és molt important la secció de formació que fem, concretament a Eivissa. Els manuals, ens expliquen com funcionem, quins són els objectius. Això que veieu aquí us presentaré després. Aquest és el material que utilitzem, hi veieu que és una motxilla i dintre hi ha una planxa, les fitxes, cinta mètrica, 4 cosetes, sota aigua també es fan. Sempre ens entenem tot el que diem, però... Aquí veieu com col·loquem la cinta, en aquest cas l'estació ja estava ubicada, ja estava dins d'un lloc d'interès, i el que fem doncs, és col·locar físicament la cinta mètrica per anar agafant les dades que ens interessen. Veieu que hi ha moltíssima posidònia, és tot això que veieu a baix. Donant instruccions de com s'han de prendre les dades. Aquí baix que sembla com una cosa més... Us ho deixo aquí. Tot això que veieu, la posidònia amb altres algues a sobre, això és una alga invasora. Per tant, era interessant veure l'evolució d'aquesta alga, que és a més estat. Seguim amb la presentació. Bé, després, un cop ja tenim ubicada i descrita, com veieu, ens hem ficat la cinta i tots estem d'acord que és la zona més correcta d'ubicar-la, el que fem és això, és el protocol 3, és a dir, és la tercera fase de l'obertura de l'estació. Valorem els usos i les activitats, és a dir, que no només estem valorant, com us comentava en Miquel, què és el que hi ha sota aigua, sinó també tot el seu entorn. És molt important quan nosaltres valorem i veiem què hi ha sota aigua, quin és l'entorn físic, però també què és el que s'està fent al seu voltant. I potser ens dona una explicació de per què trobem el que trobem sota aigua, com poden ser, o bé si hi ha un port a prop, si és gran, si és petit, la quantitat de barques que hi ha, si hi ha molt de turisme, si n'hi ha poc, quin tipus de cales tenim, si hi ha un banc de boies, com és un camp de boies, on està ubicat, està a prop de la posidònia, si no... O sigui que tenim en compte moltíssims factors perquè les conclusions siguin realment un diagnòstic real del que està passant. I el que valorem són els bioindicadors. Aquí us he fet un petit esquema que integri tota la informació del que nosaltres fem. És molt més complex que això, però és, com veieu, indicadors de pesca en tenim moltíssims. Us he agrupat per grups d'espècies, no us he posat les espècies concretes, que en són diverses,
Però, per exemple, algunes algues ens donen indicadors de pesca. Hi ha d'altres que ens indiquen contaminació. Hi ha algunes algues que són molt resistents a la contaminació, fins i tot els resulta favorable. Per tant, detectar aquella alga, com pot ser una alga verda que es diu Dotea, doncs, si veiem aquella alga vol dir que hi ha una quantitat de matèria orgànica a l'aigua elevada. Si no la trobem, doncs potser perquè el seu entorn no és l'adequat o perquè l'aigua està molt neta. També d'espècies invasores, com he comentat aquella imatge que es veia, era una invasora, després us en mostraré alguna més. Destrucció d'hàbitats també, hi ha moltíssimes obres que fem o pas d'arts de pesca que destrueixen directament l'hàbitat en si, és a dir, el destrossen directament. Una que és molt coneguda i que realment fa molts anys que s'està fent seguiment, concretament fa uns 13 anys, per exemple, a la zona de Mataró, que és la posidònia, és el segon grup, són els fanerògames. Aquest ens dona indicacions de contaminació, és una espècie sensible a la contaminació, però també de destrucció d'hàbitats, es queda arrencada moltes vegades segons quina activitat es fa. Doncs aquí us he fet una mica d'esquema perquè veieu quina relació hi ha entre les espècies que analitzem i amb què directament està relacionant, en quin factor de pressió. En qüestió de pesca, per exemple, poden ser espècies que ens donin una informació directa, és a dir, que són objectes de pesca, com pot ser les llagostes. La veus o no la veus? I a vegades si la veus, si té antenes no en té, perquè moltes vegades ens trobem llagostes però els hi falten les antenes. Això vol dir que ha sigut estirada o arrencada, per tant això és un indicador de pesca directa sobre aquella espècie. En els meros ens passa exactament igual, no? Els veus o no els veus? El rap és un altre exemple, els congres, tot això són espècies d'interès pesquer i per tant són indicadors de sobrepesca o no. Un bioindicador indirecte seria, i al mateix temps també indirecte, és la garota. El Parthenototus vividus és comestible, no sé si coneixeu les garoneades, a la zona de Girona és molt freqüent i se'n pesca moltíssim, hi ha molta pressió de pesca. Així que pot ser un indicador directe però també indirecte. Això què vol dir? Doncs que veiem molts o pocs d'aquests indicadors pot voler dir que el seu depredador ha estat pescat. En el cas, una manera de com valorem i com veiem aquest efecte, us he ficat aquí una seqüència. A dalt de tot seria una imatge on està equilibrat l'ecosistema, però a mesura que hi ha una sobrepesca del depredador de la garota, acabem en l'última imatge. És a dir, amb un fons completament pelat i ple de garotes. Són herbívores, per tant es mengen totes les algues. Com veieu, és bastant clar, és un exemple molt fàcil de visualitzar a nivell de bioindicador. Un altre són les famoses meduses, que a m'ho preguntaven, en el tema de les meduses. Doncs també és un indicador de pesca. Per què? Doncs perquè les meduses són menjades per tortugues i per peix lluna. Si hi ha molta pesca dels seus depredadors, les meduses s'incrementaran. Són molts factors, els que influencien sobre la presència o no de meduses, i sí que és un tema que preocupa ara que arriba el turisme. El peix àguila és un altre, és pescat molt sovint sense ser presa directa, és a dir, que cau accidentalment amb els arts de pesca que tenim al litoral. De contaminació, tenim la Fistoseira mediterrània, és una alga que només viu en zones molt netes. A la zona de Mont-ras, que té una puntuació crec de les més altes de Catalunya, si no es recorda que té vora el 8 de nota, és perquè hi ha molta Fistoseira. Això vol dir una bona qualitat de les aigües, poca contaminació, una bona estructura madura de l'ecosistema. Què passa quan incrementa la contaminació? Doncs veiem que hi ha en llocs on potencialment hi ha d'haver Fistoseira va sent substituïda progressivament per algues vermelles, com pot ser la coralina, que és la que veieu a dalt, o bé per musclos. Quan veiem que cada vegada hi ha més músculs en zones on hi ha d'haver Fistoseira és un indicador que incrementa la contaminació. Quan apareix aquesta, d'ulva, doncs ja vol dir contaminació directa, de nitrit, amoni i fosfats. S'ha de valorar d'on prové aquesta contaminació. Doncs això, veieu, són exemples de bioindicadors que analitzem. La posidònia és un altre indicador. Com més contaminació hi ha de l'aigua, més terbolesa, per tant menys llum, i la posidònia necessita llum, perquè la fotosíntesi com qualsevol altra planta. Si no pot arribar prou llum, la posidònia queda reduïda a les capes més superficials, així que veiem que va retrocedint. Aquí veiem com estem treballant i com estem valorant aquesta planta. Aquesta és una altra, també una seqüència de bioindicador. Com podeu comprovar, és bastant evident quina és una bona estructura de població i quina no. Aquesta és una altra fanerògama que és més típica i n'hi ha molta més a la zona de Tarragona. Té una recuperació molt més ràpida, però la seva importància ecològica no és tan gran com la posidònia, per això ens centrem sobretot sempre en posidònia. Les llises que teniu aquí al port són animals molt resistents a contaminació. Quan només veiem llises i no veiem altres espècies de peix, és un indicador també. I això és un altre animal molt senzillet que també afecta la contaminació de l'aigua.
I quan a destrucció d'hàbitats, ports, freqüentació, això és una marca d'arrossegament, és destrucció directa d'hàbitats. I veiem indicadors com per exemple això, posidònia completament arrencada des de l'arrel i que desapareix. Estructures tan fràgils com són aquestes coses blanques que veieu són de la família dels coralls, són gorgònies blanques i si passa algú i ho trenca, doncs evidentment l'animal acaba morint. Són animals colonials. I aquí s'ha posat una de les imatges, perquè és visual més maco, d'altres estructures molt fràgils que per freqüentació o directament destrucció d'hàbitat acaben destruint-se o desapareixent. Si voleu us passo un altre vídeo, així que és molt curtet. Amb aquesta imatge veieu una miqueta aquestes comunitats, aquesta diversitat de comunitats que anem analitzant. Com veieu són mosaics d'esponges, veieu clarament la línia on apareix l'altra verda, la zona il·luminada i la no il·luminada per la llum. Això és més propi de coves. He posat imatges maques, Aquests peixets blaus són les cries del negre que acaba de desaparèixer. Són blaus. Aquí veieu com això són raspats de cauler per veure més imatges. És una alga invasora, que és aquesta que creix així com amb boletes, que està afectant moltíssim en el litoral i a la zona d'Esbabra i Esbabraner, que és un parc natural de Eivissa, i també la tenim aquí a Vilanova i la Geltrú, així que és ja preocupant perquè arriba fins aquí. Aquesta és una altra espècie, veieu que hi ha la cauleta i l'altra així com plomosa, que és una altra invasora. Veieu com ho cobreix absolutament tot.
per acabar, el que us volia explicar és què fem amb tot això. Són moltes dades, és molta feina, però on arriben totes aquestes dades? Bé, a nosaltres no ens interessa i som conscients que hi ha un cert grau d'error, que aquestes dades no s'han de quedar en un document d'aquests així que costen i són densos de llegir. Bé, des del punt de vista científic és molt important que tinguem moltes dades, però si aquesta ciència i aquests coneixements no arriben a la població no anem enlloc. Així que, com deia Miquel, és molt important que totes aquestes dades siguin públiques, siguin accessibles, siguin entenedores i per tant aquestes dades fem arribar sempre a tot arreu que podem. Estem fent xerrades als instituts, a les universitats, a tot arreu on podem, justament perquè la gent sàpiga què és el que estem fent i parlar un idioma que ens entenguin, que és bastant vàlid. Aquestes dades són publicades a la web, ho registrem tot amb el Ramon, que està per allà darrere, que és el que em fa les imatges d'aquest vídeo al muntat ell. I bé, és sobretot registrar-ho amb fotografies, amb vídeo, perquè la gent que no té la titulació i per tant no veu en directe què és el que està passant, sí que tingui accés d'una altra manera, no només en documentals, sinó potser amb imatges molt properes i casolanes, que realment és el que tens davant de casa. Per tant, totes les dades les podeu consultar a la web i si no, enviar-nos un mail si us té una cosa més explícita. I el resultat acaba sent aquesta imatge. És una cosa molt visual, molt senzill d'entendre. Això el que veieu és el perfil d'una de les estacions. No sabria dir quina és, em sembla que és Sant Feliu de Guíxols. Però el que es veu molt bé aquí és quan comencem al metre zero i anem baixant a mesura que fem l'estudi. I això és com si fos un tall d'un pastís. Aquestes línies verticals el que són és el tipus de rugositat, si tenim sorra, si tenim roca, si tenim megablocs, quin és el tipus de substrat que hi ha, i la línia que va canviant de colorets són les comunitats. Si tenim posidònies, si tenim algues o tenim esponges. I els globus aquests que surten són les espècies que nosaltres destaquem, que són indicadores. Per tant, si té bastants globitos vol dir que té moltíssima informació vàlida. Això és molt fàcil d'entendre i a més teniu les llegendes. Es poden consultar a cada una de les estacions i teniu a la web, així que us podeu veure una a una la que us vingui de gust. I això que tenim aquí al davant i que us presentem avui són aquests informes del CIMARDOC, que són un resum de tota aquesta temporada de treball on per mi només, i de fet ara li passaré la paraula, és molt important la feina que fan els voluntaris de forma completament altruista i és una afició que tenim que és el submarinisme i el poder fer excursions subaquàtiques, doncs ho compartim amb un equip de gent que té moltes ganes de fer coses i que està veient com s'està fent malbé allò que més aprecien, que és el fons marí, allà on disfruten i on realment ens agrada moltíssim estar-hi. Bé, doncs ells són els protagonistes principals i per mi el motor de tot aquest projecte. I per tant m'agradaria que ell us digués una mica què és el que el va portar a participar en una cosa així. El que et trobes moltes vegades quan treballes amb equips de voluntaris és que tenen moltíssimes ganes de fer coses. I quan un projecte científic d'estudi, de recerca, de recollir dades, ho poses d'una forma senzilla, en què tothom hi pot participar, tinguis formació o no tinguis formació, és indiferent, sinó que puguis fer alguna cosa per preservar i perquè siguis protagonista de la defensa i de la protecció del teu patrimoni natural, doncs és vital. Tu sents més teu quan t'informen, t'ho expliquen, però a més hi pots participar, tu sents més teu i és més fàcil protegir-ho i explicar-ho als altres. Així doncs que m'agradaria que l'Albert, ell és el responsable de l'estació d'una de les estacions de l'Ametlla de Mar, a Cala Vidra, i bé, és superactiu, fa molt de temps que ens va demanar formar part i bé, per mi tots són superimportants i n'hi ha algun més per aquí que està a la sala, així que li cedeixo més la paraula que tingui per les coses. Bé, jo, com deia l'Evelyn, soc l'Albert, el responsable de Cala Vidra. Jo portava ja força temps buscant poder col·laborar d'alguna manera amb el que és la meva gran afició, que és el submarinisme. I la veritat és que porto uns quants anys, no diré quants, perquè si no veureu el que soc, amb això del submarinisme i he vist durant tot aquest temps com s'està degradant el paisatge submarí i és una cosa que per mi és molt preocupant. I penso que una de les millors maneres per poder intentar posar-li fre és col·laborar en la mesura que cada un puguem. Vaig descobrir el projecte Silmar a través d'un reportatge de TV3 i des d'aleshores em vaig posar en contacte amb ells i vaig anar insistint fins que vaig aconseguir poder, perquè sé que estan superocupadíssims i fins que vam aconseguir arrencar un transecte, a més d'una zona que penso que
que tothom, quan parlem de submarinisme, sobretot aquí a Catalunya, tothom parla de la Costa Brava i penso que el que és Barcelona, Costa Dorada, és una que a més és força desconegut. I precisament on tenim nosaltres l'estació marítima, potser, si no m'equivoco, és una de les praderes de Posidònia més importants de Catalunya. Són 1.200 hectàrees d'una pradera de Posidònia. I això a la Costa Brava és impossible de veure-ho. Aleshores, a més, hi ha punts que són evidentment preciosos, com a la Costa Brava, potser és un altre tipus de paisatge, però és una zona desconeguda. I potser se li dona menys importància a la conservació allà baix que a dalt, que cap al nord. I penso que és tan important una cosa com l'altra, no és conservar tota la costa, ja no Girona, Barcelona, Tarragona, sinó tot el litoral i Portugal, les illes i tot el que calgui. I bé, i una manera de poder col·laborar amb una afició en la que jo estic superimplicat i m'agrada moltíssim i procuro anar a l'aigua sempre que puc durant tot l'any, sigui gener, febrer, març, agost, doncs si d'alguna manera puc col·laborar a que el que jo veig que s'està degradant molt ràpidament se li pugui posar fre, doncs ho faig amb molt de gust. Aleshores em vaig posar en contacte amb ells, em van oferir el poder portar una estació i estic encantadíssim de portar-ho. Porto amb una companya amb la que gossejo, una gran amiga i companya amb la que gossejo des de fa aproximadament un any, que es diu Leticia, i estem encantats cada vegada que puguem anar a Calavidra a fer un estudi i que això realment li veiem una finalitat, que no sigui fer alguna cosa per fer alguna cosa, sinó que després això té uns resultats, que després es plantegi amb uns documents, que això pugui anar al municipi i que el municipi pugui posar les mesures adequades per posar fre a la degradació que estem veient d'una manera o d'una altra. I, bueno, és només això. De fet, és la feina a la que... Bé, ja veieu, és superimportant. Jo estic encantada amb ell. Bé, totes aquestes dades, a més, que puguin arribar als municipis i això, com us comentava, no només tenim la web, sinó també fem uns butlletins, fem xerrades, presentem als ajuntaments, vull dir que la difusió és molt important. I ja per acabar, i que és el que veníem a presentar-vos, és una mica aquest diagnòstic de com està el litoral de Catalunya. Avui porto tot el matí i porto ja dies que diu una sola conclusió, o en resumir en poques paraules, tants quilòmetres de litoral és difícil i és molt arriscat. Però intentaré fer-ho el més resumit i el més esquemàtic possible perquè ja sapigueu que són molts els factors que poden influenciar. O sigui, nosaltres pensem globalment, però a l'hora d'actuar i a l'hora de prendre mesures això és molt local. Us he posat aquest mapa del 2009 amb les puntuacions, nosaltres tot ho resumim així com un número que és molt fàcil, com al col·le, que et fiquen notes, doncs nosaltres una mica examinem el litoral i li posem una puntuació en funció d'uns paràmetres que avaluem des de l'artificialització del litoral, des de la contaminació, l'impacte directe sobre l'hàbitat, ja sigui per ancoratge o per arts de pesca, la sobrepesca també ho valorem, la freqüentació, tot això li posem en quina mesura està afectant i realment com estem veient que això repercuteix en l'entorn. Tot això com a resultat dona una puntuació, un número. És molt senzill de sumar i li dic, no és més. Anem posant aquesta valoració. Com veieu, són notes baixetes. Això va ser el primer diagnòstic, la primera ullada que vam fer a la prova pilot que es va desenvolupar el 2009 per posar en marxa els protocols i per veure realment si funcionava, si tot era suficientment senzill i era viable de portar-ho a terme. Si heu estat a Cadaqués, suposo que us sorprendrà aquest 5, però és per la presència d'una planta, sobretot, que és la Carpobrotus, es creix així en massa sobre les roques en el litoral, és molt maca, fa unes flors liles molt grosses, però és una espècie invasora que cobreix el substrat i no deixa que creixi ni romaní ni res que sigui de la terra. Per tant, és un indicador de mala qualitat, això fa baixar la puntuació moltíssim. L'artificialització del litoral, Escaials, que és on està ubicada l'estació, tot és formigó, pràcticament. Sí que el fons marí és molt maco, té espècies protegides, és molt bonic, és una estació bastant fonda
però en canvi la valoració general ens dona una mala puntuació. Si agafem mitjanes i això és mala puntuació. L'Escala, Begur i Tossa de Mar, jo veig que tenen unes puntuacions bastant pròximes també, entre el 6 i el 5. En canvi, Mont-ras té un 8. Per què? Doncs perquè és una zona molt difícil d'accés. Només s'hi pot accedir gairebé per mar i des de terra és molt complicat. Això dona un exemple de que, ostres, com més aïllat i més tranquil et deixa l'entorn, millor qualitat té. Això és un indicador també. De dir, bueno, si és que no hi podem arribar tant, és millor nota. I a Sant Feliu de Guíxols té un 7. Té molt bona qualitat, però sobretot el municipi sempre ha mostrat moltíssima voluntat per fer coses en preservació del seu litoral. I això, la voluntat i les ganes de fer coses, també tenen un punt positiu. Aquest és el que ha passat aquest any passat, i és que hem ampliat la xarxa, per tant tenim molta més valoració de les estacions i veiem que les coses han anat millorant o han anat empitjorant. Com veieu, hi ha dos en vermell que m'ha agradat destacar perquè han suspès. Hi ha moltes que es queden en el filo, que estan a punt. Per què? Doncs bé, en el cas de l'Aigua Freda, que és justament la que tenim més a prop, és una mica la nostra zona d'experimentació i on es van posar en marxa moltes tècniques que hem fet servir després en els manuals per les boies de fondeig. Dilluns hi vam anar i continuem exactament igual de trist. No s'han fet cap tipus de millora, no hi ha hagut, sembla ser, una voluntat o unes ganes, o no hi ha hagut pressupost. S'ha de parlar amb el municipi de què passa, què ha passat aquí, i la tendència és una fletxa cap avall, és una tendència completament alarmant. I això és el que hem de tractar nosaltres. En el cas del Delta de Llobregat, sabeu que el Port de Barcelona, és més on estem ubicats, té unes obres d'ampliació del port, s'està fent molt més gran, i això, malgrat sigui un gran desenvolupament per l'economia del municipi, de tota Catalunya, potser no m'hi fico, a nivell econòmic no m'hi fico, però a nivell de biodiversitat. Aquestes obres estan afectant no només a Barcelona, perquè ja no sé on valorar, Barcelona està tan artificialitzada que ja no sé on valorar, però justament el que tenim a sota, que és el Prat de Llobregat, està patint directament les conseqüències d'aquesta ampliació. L'estació de control està just al costat de la zona de les obres, per tant, jo us deia que hi havia algunes estacions que no estaven dins de la xarxa Natura 2000, aquest és un exemple, però és important que hi hagi un seguiment de com estan afectant obres de la magnitud d'una ampliació d'un port, com afecten a l'ecologia de l'entorn. I en aquest cas les aigües són tèrboles, fa pudor l'aigua, és bastant alarmant. Hem quedat amb el 3,5, ja veurem que bé com va. M'agradaria que tot fos verd i a més que fos un verd fosforescent, i que tot anés molt bé, però de moment és el que hi ha. Com veieu, les notes més altes es concentren justament en l'estació de l'Albert, té un 7. I és una zona que està molt bé, tot i que la Costa Daurada té una pressió turística molt gran, és bastant concentrada a la zona de Salou i Cambrils, que properament hi haurà una obertura d'estacions allà, així que ja tindrem una mica una valoració d'aquella zona. Però justament on tenim la Cala Llobeta i Cala Vidra són punts que tenen turisme però estan bastant preservats i per tant la seva biodiversitat és elevada i té una bona conservació. S'han de fer mesures, s'han de corregir sobretot les aigües residuals, la contaminació, està molt a prop d'un port, el port de Calafat, però és petit, així que no té una incidència tan greu. I la nota més alta, que és Asbanc a Formentera, que d'aquestes imatges que veieu en aquests vídeos que us he passat, moltes de les imatges són preses allà. És un referent. Si tenim una zona protegida des de fa molts anys i té un nou, això vol dir que funciona. I és una mica un exemple a l'hora de proposar zones protegides com és en la zona del Garraf. Durant tot l'any passat vaig estar participant en el disseny i la creació d'una zona marina protegida. Ara mateix està tot aturat, com molts projectes i moltes coses de medi ambient, però és una voluntat, són ganes i realment donar aquesta informació a les entitats o a la gent que vulgui promoure zones protegides o preservar la biodiversitat, és important que tinguin aquest primer diagnòstic i a partir d'aquí començar a treballar. No sé si teniu algun dubte, si algú té preguntes concretament sobre alguna estació. Els informes expliquen concretament, us ubiquen al lloc, fiquen antecedents, quins són els impactes i les pressions un a un analitzat, quines conseqüències tindran i una valoració final de tot això i les propostes, que és per nosaltres bàsic. Actualment estem ja en marxa amb el calendari d'actuacions i de seguiment d'aquest any i bé, a finals d'aquest any, en principis del que ve, tornarem a tenir un altre informe i a més algunes de les estacions que estan analitzades per primer cop començarem a veure, tindrem més dades, per tant les conclusions seran amb més contingut i a poc esperem anar creixent i anar fent més informació. I no sé si hi ha res més. Això és una sèrie de propostes. És una mica el resum de totes les propostes de millora que
que fem a cadascun dels municipis.